Bon dia, conills literaris! Avui conarem la literatura de la Laura Gallego fent un pastís de galetes amb xocolata. Els ingredients són galetes per fer la base, xocolata i aquest llibre anomenat Òmnia. Les il·lustracions d'aquesta novel·la són de Xavier Bonet, unes il·lustracions que estan molt ben fetes, m'han agradat molt i el que més m'ha agradat i el que més m'ha sobtat ha sigut la tapa. Sí, el tacte del títol és diferent de tot l'altre llibre. M'encanta. Els colors, els dibuixos són magnífics. Aquesta història la posem amb aquest pastís perquè tal com gaudeixes el pastís, també gaudeixes una bona història. I va sobre un nen, la seva germana, perd un peluix que li encanta. Aleshores el nen, que es diu Nicolau, la vol ajudar i vol passar mil i una aventures per intentar aconseguir aquell peluig. Aleshores, li explica això a la seva companya de l'escola i la companya li diu, doncs busca la botiga Òmnia, que és allà tot el que puguis somiar, tot el que vols tenir ho pots aconseguir. I ell doncs, té una idea que és anar fins als magatzems d'allà per intentar trobar aquell peluig. Aleshores, es fica per uns tubs a dins d'una capsa i va com... Sí, esquivant persones que ho estan revisant tot i bueno, això per mi és molt emocionant perquè ficar-te dins d'un tub sota l'aigua pues, que no pots respirar, saps? És molt... que sí, has de ser molt valent per entrar-hi allà dins. I continua fins a arribar al magatzem i veu un cartell que posa només personal, no personal, només robots, però ell entra. Aleshores va esquivant els robots perquè no el vegin i per darrere seu sent unes rodes que el van perseguint i ell va corrent. Jo en aquell moment em sentia com si estigués corrent, o sigui, com així, tot molt atabalada perquè no volia que l'atrapessin. Però al final va aconseguir escapar-se d'aquells robots i poder viure allà, en el magatzem, per intentar trobar aquest nino. No us diré com acaba, perquè així pugueu saber la magnífica història i que us agradi tant com em va agradar a mi, que m'ho vaig passar molt bé llegint aquest llibre. Sí, vaig acabar-lo i em sentia feliç, no sé, va ser molt raro, em va agradar moltíssim. I sobretot, quan us acabeu aquest llibre, feu-me comentaris en els comentaris i feu-li like al vídeo, subscriviu-vos al canal i seguiu-me a la compte d'Instagram @cuinantliteratura. Fins aviat! Adeu!